Després, per ordre, aniran sortint les altres formacions polítiques, la resta de qüestions que es puguin anar plantejant, que segur que, m'imagino qui seran, doncs segur que tindrem ocasió de contestar-les al llarg dels propers dies. Per part meva, en primer lloc, agrair la feina de totes les formacions polítiques que han estat aquí presents avui i en totes les reunions o contactes previs que s'han produït, per la seva generositat, pel seu esforç. És evident que aquesta pregunta que hem acordat inclou el que Esquerra Republicana considerava que era imprescindible que hi fos, el que Esquerra Republicana volia que fos la pregunta. També és evident que Esquerra Republicana no volia que la pregunta fos tan llarga com és. Esquerra Republicana volia garantir que els ciutadans de Catalunya poguessin votar sobre la independència perquè ens sembla que hi ha una demanda generalitzada, una demanda majoritària de la nostra societat per poder votar sobre la independència. Al mateix temps, també entenem que altres formacions polítiques demanaven, i ens sembla que és legítim, per tant, ho entenem i ho compartim i els acompanyem també en aquest procés, de la mateixa manera que nosaltres ens sentim acompanyats per part d'ells, que la pregunta havia d'intentar ser tan inclusiva com fos possible, que havia de donar l'oportunitat a la immensa majoria dels ciutadans de Catalunya a expressar la seva voluntat de superar la situació actual, de millorar la situació actual i, per tant, hem consensuat que la fórmula sigui aquesta fórmula d'una mena de pregunta encadenada, d'una única pregunta amb dues parts, que ens sembla que permet, per una banda, mobilitzar l'amplíssima majoria de la societat catalana i, de l'altra, que permet que el que nosaltres pensem que és la majoria independentista es mobilitzi per aconseguir una victòria clara de l'independentisme en aquesta consulta. Per tant, en aquest sentit, malgrat que no és la pregunta que Esquerra Republicana hauria volgut, sí que és la pregunta que Esquerra Republicana vol en aquests moments i que, sobretot, que vol conjuntament amb una amplíssima majoria del Parlament de Catalunya, i em sembla que això és el que és més important en aquests moments. Segur que hi ha alguna qüestió? Esquerra Republicana volia que la pregunta fos sobre l'estat independent, tots ho sabeu, que fos una pregunta a l'escocesa, que fos allò que nosaltres sovint hem anomenat la pregunta normal, la pregunta del sentit comú. També és evident que Esquerra Republicana té la força parlamentària que té i que no en té més que la que té. I que, per tant, hem d'arribar a consensos amb la màxima majoria possible del Parlament de Catalunya. Hi havia altres formacions que no compartien, que no consideraven prioritari que la pregunta fos sobre l'estat independent. Aquestes formacions han entès que aquesta pregunta sobre l'estat independent era imprescindible, que era importantíssima, que responia a un clam ciutadà, a un clam social, i de la mateixa manera nosaltres també entenem i també assumim i també fem nostra la voluntat d'aquestes formacions polítiques que el que ens demanaven era algun instrument, algun mecanisme que permetés que una amplíssima majoria de la societat catalana expressés la seva voluntat de superar la situació actual, de millorar la situació actual, de millorar l'estatus quo actual, i ens ha semblat que aquesta formulació encadenada, perquè de fet només pots contestar la segona pregunta si has contestat que sí a la primera, diguem-ne, evidentment, és a dir, només et pots pronunciar sobre si l'Estat ha de ser independent en el cas que vulguis que sigui un Estat, doncs ens sembla que garanteix aquesta voluntat que no és la voluntat només de les formacions polítiques, sinó que és la voluntat d'aquells ciutadans que aquestes formacions polítiques representen i que són les formacions polítiques que van ser votades tot just fa un any en les eleccions del 25 de novembre i que és evident que nosaltres, demòcrates com som, per sobre de tot demòcrates com som, hem de tenir en compte aquesta composició institucional, aquesta composició parlamentària i, per tant, hem volgut recollir les sensibilitats, els interessos, les voluntats, els bons desitjos perquè el procés tiri endavant. I també ens sembla que és inqüestionable que perquè el procés tiri endavant necessita una majoria sòlida, una majoria el més àmplia possible, i aquest acord el que garanteix és que aquesta majoria sigui amplíssima, sigui solidíssima, i per tant nosaltres en aquest sentit ens sentim
copartíceps, ens sentim coprotagonistes, no només de la part de la pregunta que nosaltres hauríem volgut, sinó que assumim amb tota la responsabilitat i amb tota la bona voluntat el conjunt de la formulació, el conjunt dels acords, per tant també de la data, del procediment, etc., amb l'esperança que aquesta voluntat democràtica, que aquesta voluntat de votar, sigui avalada per la immensa majoria de la societat catalana. Doncs, com poden sentir, Oriol Junqueras està justificant el seu sí a aquesta fórmula que han trobat els partits polítics catalans per plantejar la pregunta amb dues vies possibles, encadenada, ha explicat. Primer, vol que Catalunya esdevingui un estat i, en el cas de resposta afirmativa, doncs, si ha de ser o no independent. Escoltem-lo en les seves respostes a la premsa. Per demanar la transferència de les competències per part de l'estat espanyol, que és un dels múltiples mecanismes per convocar aquest referèndum. De vies legals n'hi ha moltes, això s'ha explicat reiteradament, doncs per apurar aquestes vies legals, per aprofitar totes aquestes vies legals, el Parlament de Catalunya la setmana que ve posarà en marxa el sistema de petició que anirà al Congreso de los Diputados per les vies pertinents per tal de fer aquesta petició, de la mateixa manera que, evidentment, no renunciem a cap de les altres vies que en paral·lel poden existir per fer la convocatòria. Quins són els arguments que sustenten la tria d'aquesta data en detriment d'altres que s'havien posat sobre la taula, com ara el maig o com ara prop de la diada de l'11 de setembre? Hi ha consideracions especialment de caràcter tècnic que ha plantejat el govern sobre la necessitat de que la data de la consulta fos més aviat al mes de novembre que no en d'altres de les dates que es havien plantejat. Sabeu també que la voluntat d'Esquerra Republicana seria fer la consulta el més aviat possible i que si l'haguéssim pogut fer, doncs millor. Per tant, nosaltres la voldríem ja o la voldríem haver fet ja. En tot cas, entenem també els arguments, sobretot de caràcter tècnic, que ens ha plantejat el govern i que el conjunt de les forces polítiques aquí representades han donat per bons, i nosaltres, en aquest esperit d'afavorir els màxims consensos possibles i de construir els consensos possibles més amplis, doncs acceptem, entenem i per tant compartim que la data més idònia és la del 9 de novembre. És ara entrar al govern? Tenir consellers? Esquerra sempre està en disposició de fer allò que sigui més útil als ciutadans de Catalunya. Per tant, Esquerra no renuncia a formar part del govern i Esquerra Republicana no renuncia a seguir no formant-hi part, diguem-ne. Per tant, la voluntat d'Esquerra Republicana és ajudar tant com sigui possible. És evident que nosaltres sempre hem dit que quan hi hagués un acord sobre la data i la pregunta, la nostra predisposició a entrar en el govern seria més clara. També és evident que perquè això fos així caldria que el president ens hi cridés, caldria que ens poséssim d'acord amb el president sobre què és el que nosaltres podem aportar en aquesta entrada en el govern, quines són les àrees que haurien d'assumir la responsabilitat, quins són els aspectes en els quals és més important que Esquerra Republicana hi pogués aportar alguna cosa. Si algun dia el president ens crida i hi hagués acord sobre tots aquests aspectes, etc., doncs nosaltres estaríem encantats de formar part del govern, de la mateixa manera que estem encantats de no formar-ne part en aquest moment. Ni més ni menys, el nostre objectiu no és estar al govern ni no ser-hi. El nostre objectiu és posar el futur de Catalunya en mans dels ciutadans de Catalunya i en aquest sentit ens sembla que és molt important garantir la majoria parlamentària, l'estabilitat parlamentària, i d'aquí la decisió que vam prendre ara fa un any i que nosaltres considerem que continua sent una decisió plenament viable, vàlida, legítima, oportuna. Per tant, insisteixo, l'objectiu d'Esquerra Republicana no és formar part del govern ni no formar part del govern. L'objectiu d'Esquerra Republicana és ser tan útil com sigui possible als ciutadans de Catalunya a través de l'estabilitat de les seves institucions i de l'expressió majoritària de la voluntat de les formacions polítiques presents en el Parlament. No. Gens. Zero. Nul. No he format part en absolut de cap de les converses, ni prèvies, ni d'avui, ni en cap moment no hem plantejat aquesta qüestió, ni nosaltres, ni cap altre dels partits que aquí presents, ni del govern, ningú. Zero. No sé si hem parlat també sobre com es farà el recompte de la resposta, és a dir, amb un 51% a favor de l'estat independent, ja es podria declarar Catalunya independent?
com en qualsevol altra votació democràtica i en qualsevol altre referèndum, doncs guanya qui té més vots. Per tant, entenem que quan hi hagi una majoria, que nosaltres esperem que sigui el més àmplia possible, però sigui quina sigui aquesta majoria, doncs evidentment estem avalats. De fet, no plantejarem res que no es plantegi en qualsevol altre país democràtic occidental, ni establirem cap condició que no sigui les condicions que s'estableixen en qualsevol altre país democràtic occidental. Què pot passar si guanya la primera part de la pregunta i la segona guanya el no? Un nou atzucac? Doncs si en la primera part de la pregunta guanya el sí i a la segona part de la pregunta guanya el no, l'independentisme no haurà guanyat el referèndum, però tampoc no l'hauria guanyat en cas de que només hi hagués la segona part de la pregunta i, per tant, els independentistes acceptarem el resultat democràtic de que els ciutadans de Catalunya no volen la independència. I llavors el que farem és ajudar el país a seguir avançant en tots els àmbits que sigui possible i, evidentment, no renunciarem en cap cas a explicar a la societat catalana que la independència, des del nostre punt de vista, continua sent i continuarà sent la millor opció. De la mateixa manera que nosaltres acceptarem el resultat del referèndum, de la mateixa manera que sempre hem acceptat els resultats democràtics, exactament de la mateixa manera i amb la mateixa simpatia, bonomia, bona voluntat i esperit de constructiu que em sembla que sempre hem demostrat, esperem que, si fos el cas que el sí guanya el referèndum, que els independentistes guanyen el referèndum, tots els altres ciutadans de Catalunya acceptaran aquest resultat democràtic exactament de la mateixa manera que nosaltres ho fem cada vegada, ho continuem fent i ho continuarem fent si aquest fos el cas. Si no hi ha més preguntes, ho deixem per bo i en els propers dies segur que ens anirem veient. Moltes gràcies a tots.